temps finalment ha respectat la marxa de les ermites, que ha comptat amb prop de 1.000 persones. Han fet aquest recorregut circular de 18 quilòmetres que inclou trams de muntanya i de mar per les esglésies i ermites d'arreu del terme de Lloret de Mar. El recorregut ha comptat amb una novetat: el pont que travessa per sobre de l'Avinguda de les Alegries. La immensa majoria ha fet la marxa tot xinoxano, però alguns l'han fet corrents, com Jordi Palau del Mas. El primer en arribar, amb un temps d'1 hora i 16 minuts, qui ha aprofitat per reivindicar el no a la prolongació de l'autopista. Molt maca. Una de les coses que m'agrada d'aquesta marxa és que passa per als boscos d'aquí Lloret, de Sant Pere del Bosc, etc. I que són uns boscos fenomenals i que, per desgràcia, estan amenaçats per una infraestructura que volen fer aquí, que és l'autopista C32. La marxa de les ermites ha assolit la 40a edició plenament consolidada amb caminants de la vila i de fora. Han vingut, per exemple, de Blanes, Palafolls, de l'Escala, Bonmatí o Barcelona. Aquesta és molt maca, aquesta marxa. Vas a veure les ermites, és llarga, s'esmorza molt bé. Anar per la muntanya, sobretot, que hi havia molts trams de muntanya i també, com era una miqueta recta, s'ha fet molt bé la cursa. La marxa de les ermites és molt popular. Entre d'altres, hi col·laboren les obreres posant el segell als dorsals a Santa Cristina. Bueno, la tenim com tradició ja. Jo fa que visc a Lloret 9 anys i des que visc aquí ja vam agafar aquest hàbit. A part és molt divertida, estàs amb tota la gent del poble, es fa molt bé, no sé, molt bé, no? Sí, és una bona forma de conèixer més Lloret, no? Sí. I de fer camí. Sí, molt bé. La primera vegada que participo i em feia gràcia de fer els camins aquí de l'entorn de Lloret, que no els conec. És una marxa molt agradable, molt còmoda, ens ho passem molt bé, cada any participem. Ja portem anys i anys i cada any el mateix, ens agrada molt. Molt bé. La veritat és que és la primera vegada que fem alguna cosa així tan llarg amb els nens i semblava que no. Em fa mal. I ens ha estirat, ens ha fet córrer i tot. Sí? Ens ha fet córrer? Que ens ha fet córrer? Sí? M'he divertit molt, he disfrutat molt i amb la meva família disfruto molt. Caminos preciosos, ermitas guapísimas, mucha historia, mucho sol y muy buen rollo. La marxa de les ermites l'organitza el xinoxano amb la voluntat de recordar els antics camins de Lloret. Recordar aquests camins i que la gent veiés que hi ha les ermites, sobretot la gent de fora, que recordo que sempre anava dient ostres, aquí aquesta marxa, jo a Lloret em pensava que només era la Riera, i en canvi veia que hi havia l'ermita de les Alegries, hi havia Sant Pere, l'Àngel, l'ermita de Santa Cristina. I és que la marxa de les ermites té una arribada immillorable, una botifarrada a peu de platja.